Quina és la millor motxilla per al teu portàtil? En tants models al mercat, és fàcil perdre's. Avui et presento el meu top 3 de les millors motxilles per portàtils. El número 3 és un model que ha rebut una qualificació de 4,6 sobre 5, basat en 1.664 opinions. El seu preu és de 32,90 €. Aquesta motxilla és ideal per a qui busca una opció més robusta i còmoda, amb molts compartiments per a emmagatzemar tot el necessari. Un dels usuaris ha destacat que és molt còmoda i funcional, mentre que un altre ha dit que és de bona qualitat i que té molts compartiments. El número 3 és una opció molt interessant per a qui busca una motxilla que pugui durar molt de temps. I si vols veure més vídeos com aquest, no et perdis l'oportunitat de subscriure't al meu canal. Clica al botó de subscripció i activa la campana per a no perdre't cap vídeo nou. I entrem al lloc 2, on la cosa canvia. El número 2 d'avui és un model que ha agradat molt als usuaris, amb un preu molt raonable de 15,99 €. Aquesta motxilla té una qualitat excel·lent, amb proteccions interiors i compartiments per a perifèrics. Els usuaris l'han qualificat amb un 4,7 sobre 5, basat en 8.043 opinions. Un dels usuaris ha destacat que és una bona motxilla per al cabal i la seva funció és perfecta. Un altre usuari ha dit que és un maletí perfecte per a portàtils, destacant la seva pràctica i bon disseny. El número 2 és una opció molt interessant per a qui busca una motxilla còmoda i funcional. No et perdis els enllaços als productes que et presento avui a la descripció del vídeo. I finalment, el meu número 1 és la Lenovo B210. Aquesta motxilla ha rebut una qualificació de 4,6 sobre 5, basat en 38.127 opinions. La seva qualitat és inigualable, amb un preu molt competitiu. Un dels usuaris ha destacat que és molt bona qualitat, bon preu i que és molt còmode i té els espais adequats per a portàtil, llibres, Un altre usuari ha dit que és compacta, molt completa, còmode de portar i d'assistent. La Lenovo B210 és la millor opció per a qui busca una motxilla de qualitat i duradora. En resum, les 3 motxilles que t'he presentat avui ofereixen qualitats i capacitats diferents. El número 2 és una opció molt interessant per a qui busca una motxilla còmoda i funcional, mentre que el número 3 ofereix una opció més robusta i còmoda. Però, si busques la millor opció possible, la Lenovo B210 és la teva millor elecció. Gràcies per veure el meu vídeo i fins a la propera.